vaig triar biologia, ho tenia molt clar des de benvingudet, perquè sóc del Delta de l'Ebre i de sempre m'han agradat molt els ocells. I tinc molt clar que vull acabar especialitzat en el món dels ocells i tot això. Aquí a la Universitat de Vic les sortides i tot això ha estat molt bé. Tenim el camp aquí al costat per anar a veure ocells, per anar a veure rierols, boscos, el que sigui, ha estat molt a prop i està molt bé això. La part del laboratori a mi no m'agrada tant, però ja és per gustos. Però la veritat és que s'agraeix des de la finestra del laboratori veure una muntanya nevada o alguna cosa així. La relació amb els companys i tot això, el professor sobretot, tota confiança, pots preguntar-los, pots quedar amb ells, tota llibertat.